això és una manipulació tendenciosa o potser un error. Fixeu-vos, parla de Cristiano Ronaldo, que és el màxim golejador a la Champions, però diu que el Barça, l'equip de Messi, cuyo equipo deberá remontar el reverso 0-1 ante el Schalke 0-4. És a dir, està insinuant que és el Barça el que va perdre contra el Schalke 0-4. És al revés, justament. Denuncio aquesta mena de manipulació. Si és una manipulació, és el més barroer que he vist en la meva vida. En fi, aquí queda això com a denúncia o com a crítica.